Mireu. No sé si es pot veure. Mira, que maco això. Mira quin entreteniment tenim aquí a la terrassa. Antissa, el requadro. Mireu, veus que maco? Un entreteniment maco. Veus? Mira que maco. És una manera d'entretenir. Cadascú fa el que vol, el que pot. Veus? Mira que maco. Mira. Activitat. Entreteniment.